nou empat, ja uns quants, com valoreu? Normalment heu hagut de jugar molts minuts a remolc, al final heu tot l'empat, com valoreu? Bueno, no és gens positiu, la veritat. Al final, a casa ens volem fer forts, a fora també, però sobretot a casa ha de ser això un fortí i no ens agrada deixar-nos punts. És veritat que venim de 3 setmanes empatant els últims minuts i avui ens serem tristos perquè els hem deixat adelantar el marcador i la segona part ens ha costat perquè al final és un equip que ve a rascar algun punt aquí, és així. En més 10-15 minuts heu sortit, crec que prou bé, però sí que crec que amb els minuts al Mollerussa han infraccionat i la primera part al final ha marcat perquè segurament ho estaven buscant més que vosaltres, no? Per què no sou capaços de moment de mantenir uns 90-60 minuts a un bon nivell a l'Hospitalet? Bueno, crec que l'equip rival també juga, està clar, però hem tingut oportunitats per marcar, sobretot la Joel, al minut 1. Crec que hagués canviat molt el partit, ells al final haguessin tingut que obrir-se, que venir a buscar-nos i haguéssim trobat molts més espais. Estem treballant la manera de ser regulars tot el partit, al final és el que volem, però ens està costant, és veritat, però seguirem treballant perquè sigui així. I com esteu vivint tota aquesta situació? Perquè no teniu entrenador oficial, hi ha un entrenador interí, com ho esteu vivint els jugadors, que suposo que aquesta situació, diguem-ne, de transició, no sé si us és còmode a vosaltres. Bueno, està clar que no ens agrada, però és el que hi ha. Al final no decidim nosaltres, som professionals i actuem com a tals. Llavors estem treballant com si fos el nostre entrenador, que és el que és ara mateix, i el que tingui a ser serà. Com ho de fer? Pregunto per dimarts, que suposo que us fa molta il·lusió, perquè al final és un partit contra un equip històric i gran d'Espanya. Com l'afronteu? Com veieu aquest partit? Com visualitzeu el partit contra el Tarragona? Molta il·lusió, la veritat, és un rival històric que ve aquí a l'estadi, volem que la gent s'animi i vingui. Al final jo personalment tinc un bon record, vaig marcar contra ells a Van Nàstic, a Copa del Rei també, i al final és un gran equip, sabem que a priori són superiors a nosaltres, però no els hi ficarem les coses fàcils. Poli, una última pregunta, felicitats pel gol, que has estat allà al del gol de l'empat. I és veritat que ha sigut dins del tram final del partit i traient aquesta alegria del gol, no sé si tens aquest punt de que si hagués entrat, no potser abans per la teva part o per part d'algun company, podries haver estat el gol, l'autor del segon gol, potser també. Sí, com et deia, crec que contra aquests equips que al final venen aquí a intentar guanyar, òbviament, però que a priori no són favorits, que s'adelantin al marcador no és bo per ningú. I crec que això ells els ha favorit, òbviament, i s'han tancat tant a darrere, i nosaltres, si haguéssim tingut adelantat el marcador abans, segurament haguéssim guanyat. Gràcies. Bé, Jaume, doncs, nou empat, com el valoreu? Perquè al final, novament, ha tocat jugar molts minuts a remolc. Molts minuts a remolc, al final heu tornat a empatar els últims minuts. Com ho valoreu dins el final? Bueno, creiem que un empat ara mateix no és el millor perquè la dinàmica no és bona, però a poc estem treballant per millorar i l'objectiu és treure-ho endavant. Què us falta per sumar 3 punts? Ja porteu uns quants partits allà que freguen el pal, què us falta perquè passin més per sumar 3 punts? Bueno, jo crec que potser pot ser concentració en tot, a l'hora de defensar, a l'hora d'atacar, un puntet de concentració per les ocasions que acabin en gol i a l'àrea contrària, a la nostra també, el mateix, una miqueta de concentració. I tu com t'estàs trobant individualment? Al final estàs tenint minuts, normalment des de la banqueta sortint, com t'estàs trobant en aquesta primera temporada teva en el primer equip de l'Hospitalet? Bueno, els últims partits he tingut més oportunitats, estic content individualment, perquè a poc estic agafant la dinàmica i jo em vaig trobant bé i cap a dalt, per ajudar l'equip el que faci falta. I una pregunta més, Jaume s'ha entrat i tot just 7 minuts després ha arribat el gol de l'empat. No sé si això a tu com a jugador una mica t'anima, aquesta influència que pots tenir amb la teva altera al camp i just arriba a l'empat. Sí, totalment. Al final em dona ànims a continuar treballant i que el treball té la seva recompensa. Si treballes al final es nota al camp. Gràcies, Jaume. Nada. Bé, Moja, doncs, com veus el punt? Perquè suposo que abans del partit l'haguessis donat per bo fins i tot, però clar, com heu estat tant de temps per davant, no sé, ara com tens el cos després d'aquest puntet?
Al final es fútbol. Al final es fútbol y la primera parte sí que es verdad que hemos tenido la intención de ir más arriba, ¿vale? A apretar más arriba. El Hospitalet, pues la verdad que ha gestionado muy bien la posesión de balón, ha gestionado los espacios a la espalda que hemos dejado y ahí hemos tenido pues alguna dificultad en esa primera parte. Ellos han tenido alguna situación de gol y nosotros cuando han filtrado por dentro hemos hecho alguna variación. Y la verdad que ahí es donde hemos empezado a poder recuperar algún balón y salir, ¿no? Con la gente más adelantada. Después el gol viene en los últimos minutos de la primera parte y eso pues hace que nosotros en esa segunda parte pues identifiquemos o queramos identificar la necesidad del Hospitalet, ¿no? Porque al final sabemos que tienen grandes jugadores, es un equipo que está construido para estar arriba y la verdad que nos han dificultado mucho esa presión adelantada. En la segunda parte hemos dado, no era el objetivo dar un paso atrás, pero ellos han dado un paso hacia adelante y ahí sí que es verdad que cuando convives más cerca de tu portería que de la del contrario, pues pueden pasar estas situaciones. Han tenido dos o tres llegadas y nosotros a la hora de poder recuperar y asociarnos, pues no hemos estado finos en el último pase, no hemos estado pues con ese criterio para poder en alguna situación rápida de llegada arriba poder meter el segundo. Y bueno, como te he dicho, cuando convives cerca de tu portería con un equipo de calidad como es el Hospitalet, pues pueden pasar estas cosas. Es verdad que los que tienen un poquito más de balón, pero también es verdad que tampoco se ha generado mucho peligro durante buena parte del partido. Recuerdo una del minuto 1 o 2 de la primera parte y casi que el gol. Claro, habéis estado bien vosotros también a nivel de plantear el partido defensivamente y de controlar un poco a los en ataque. Sí, al final el planteamiento va a parecer muy filosófico esto, pero al final dispones de la pelota o no dispones de ella. Y hoy el Hospitalet ha dispuesto de la pelota y sí que es verdad que a lo mejor no ha tenido muchas situaciones claras, pero ha tenido muchos centros, ha tenido muchas llegadas por fuera y ahí sí que hay que valorar el trabajo y la predisposición del equipo, ¿vale? Tanto los más atrasados como las ayudas de los del medio, incluso de los extremos, ¿no? Estamos contentos porque venir a Hospitalet y ir ganando hasta el minuto 82, creo, más o menos, con un resultado y con opciones de poder ir hacia arriba, pues bueno, te da pie a que se están haciendo muy bien las cosas y que el equipo pues se está construyendo. Al final nosotros somos lo que somos y tenemos unos chavales que trabajan con todas las ganas y con toda la ilusión para mejorar. Y hay que darle la enhorabuena porque el Hospitalet hoy, como os he dicho, pues en disposición del balón, pues creo que ha sido mejor que nosotros, pero nosotros en la fase esta de recuperación pues también hemos estado francamente bien. Dices que estás contento hoy y también estás contento con la temporada, porque estáis un poquito ahí sufriendo, pero bueno, al final también lo que dices tú, ¿no? Es vuestra liga, estar por ahí, intentar sufrir o sufrir lo mínimo posible, vaya. A ver, nosotros lo que queremos es disfrutar, ¿vale? Sufren las personas que están pasando hambre o que no tienen techo. Esas son las personas que realmente sufren. Nosotros queremos disfrutar y hacer disfrutar a la gente que viene a ver el fútbol. Sí que es verdad que a veces te someten y cuesta más y tienes que dar un paso atrás para poder dar dos hacia adelante y a veces pues cuesta menos, no cuesta lo mismo, pero estás más acertado o tienes más criterio con la pelota y bueno, eres más dominador, ¿no? del juego. Hoy yo creo que no hemos sido dominadores del juego, pero sí que hemos tenido fases en el partido donde nos ha ido muy bien el hecho de que el Hospitalet pues tuviese la pelota y que no nos hiciese ese peligro, no nos crease las suficientes ocasiones de gol para poder llevarse el partido, ¿no? Sí. Gracias, Moja.
Sí. Venga, a vosotros.